El webinar aquest és una mica conseqüència del que vam fer fa potser unes 3 setmanes de com virtualitzar una assignatura, perquè bueno, la major part de preguntes que van aparèixer aquell dia tenien que veure en l'avaluació i bueno, vam acabar, alguns vau dir, oh, doncs, si féssim un webinar de rúbriques i d'avaluació i això, estaria bé. I, per tant, és el que us proposem avui, no? Li hem posat el títol de desmitificant l'avaluació online, però una mica com a introducció dir-vos que, evidentment, l'avaluació és important i és fonamental, és la que ens permet qualificar i donar un resultat, diguem, visible de com li ha anat el curs a l'estudiant, però crec que el moment que estem actualment, deixant a banda l'excepcionalitat del moment, tothom s'ha volgut enfocar molt a l'avaluació, però des d'una perspectiva, és la percepció que tenim nosaltres des de fora, des d'una perspectiva d'avaluació final, no? I, per tant, diguem que avaluar un estudiant és un repte continu i, evidentment, quan estem parlant d'avaluació en la no presència, encara ho ha de ser més, no? Perquè necessitem estratègies i necessitem, diguem, una planificació diferent a la planificació que fem en l'avaluació presencial, no? Com ja vam dir a la sessió anterior, i per als que vau estar, i lamentem que algunes coses potser seran repetició d'idees anteriors, l'avaluació té dos punts claus o dos eixos que l'haurien de fonamentar més enllà d'aconseguir en ella o en la seva aplicació poder qualificar un estudiant. Els dos reptes fonamentals, els dos eixos, són el seguiment de l'estudiant i el retorn que li fem d'aquest seguiment, no? Llavors, en aquest sentit, òbviament, els que teniu una assignatura de segon quatrimestre que ha sigut, diguem, la que ha patit més aquesta assignatura de segon quatrimestre, que realment va començar al mes de febrer i, com qui diu, al cap d'un parell o 3 setmanes ja va començar el confinament. Tota la testa del seguiment, com nosaltres ho teníem previst o planificat, no ha pogut ser, perquè d'alguna manera nosaltres comptàvem en tindre els estudiants presencialment a l'aula, no els hem tingut, no? I en aquest sentit hem tingut que tirar més del seguiment online que no del que hauria suposat aquest seguiment en la presència. Si ho penseu bé, tampoc no és tan diferent, eh? Perquè per molt que les classes presencials ens donen seguretat, en realitat no estem damunt de l'estudiant. Ens quedem més tranquils perquè tenim un control visual sobre aquest estudiant. Però si ho penseu bé, quin control teniu sobre l'estudiant que ve a classe? En realitat no teniu allí sentat i fa activitats que d'alguna manera les fa a casa més que a classe, eh? Tot i que a classe també en pot fer, no? I, per tant, en aquest sentit, voldríem transmetre la necessitat de desangoixar-vos una mica pel que suposa avaluar l'estudiant, no? Llavors, pensar que el que necessitem és tindre evidències del que ell ha après i aquest serà el gran repte de l'avaluació, no? Les idees força sobre les que centrarem la nostra explicació avui, que la farem així compartida entre José Luis i jo, és, en primer lloc, que l'estudiant ha de liderar el seu procés d'aprenentatge. Com diem i com haureu llegit no sé quantes vegades durant aquests 2 mesos que estem confinats, el professor és realment un guia i un supervisor d'aquest procés, no? Però la responsabilitat, així com en la presència tenim tendència a assumir-la com a professors, la responsabilitat és de l'estudiant, no? El que ens hem d'assegurar és que realment ha assumit aquesta responsabilitat i la gestiona com deu, no? El professor que fa? El professor lidera aquest procés d'ensenyar, però en realitat no gestiona el procés d'aprendre de l'estudiant. En tot cas, ho supervisa. I aquest és el gran canvi que hi ha entre la presència i la no presència, no? Llavors, nosaltres no podeu controlar quan, com i on l'estudiant fa les coses, exceptuant que tingueu activitats síncrones planificades. I en el cas de que tingueu activitats síncrones planificades, si el grup és molt gran, aquesta activitat síncrona tampoc no us dona molta informació o no us dona molta més de la que us dona qualsevol activitat que feu no presencial i en temps no síncron a través del campus virtual, no?
perquè el professor, perdó, perquè l'estudiant sigui el líder del seu procés d'aprendre, nosaltres heu de dissenyar una avaluació formativa, no? Que li permetega ser autònom i autorregular-se. D'aquí que la segona part del títol del webinar d'avui siguin les rúbriques de les que en vam parlar l'altre dia, no? Les rúbriques vos permetran, i ho veurem després, tindre evidenciats aquells elements que vosaltres utilitzareu per a valorar les activitats i les accions d'aquest estudiant. Sí? I que aquests indicadors, en definitiva, que són els que composaran aquesta rúbrica, l'estudiant els ha de conèixer des del primer dia. Perquè així ell se pot monitoritzar en ell mateix i pot anar fent checklists de les coses que té i de les que no té. No? I les que no té és en les que ha de treballar més, i les que té, doncs ja les té, i són evidències que després vos pot entregar a altres professors i professores perquè ho pugueu valorar. D'una altra banda, hem de pensar que els feedbacks poden ser qualitatius i quantitatius. Dependrà del tipus d'activitat que li manem, no? Els estudiants en general tenim acostumbrats als feedbacks quantitatius. Jo, per exemple, tinc un treball que és extens en una assignatura de segon de grau. I ara quan han tornat, bueno, quan han començat a treballar l'activitat, ells estaven de pràctiques i hauríem d'haver començat al maig i hem començat abans perquè aprofitant que no estaven de pràctiques, així anem avançant. Vam decidir, o vaig decidir proposar-los, me fico en primera persona, que no ficaria micronotes a cada una de les parts que em vagin entregant. Això és un problema per ells, perquè el seu referent és aquell 5, aquell 6, aquell 7, no? Jo prefereixo que el referent siga aquest comentari que faig, que intenten entendre allò que els dic que no està bé o allò que han de revisar o allò que està molt bé i, per tant, els felicito i el retorn que els faig és positiu, no? Vosaltres podeu pensar ara mentre parlo, sí, sí, això està molt bé, però, clar, dona molta més feina fer un feedback qualitatiu com quantitatiu. En aquest sentit, el Moodle, després ho veurem altra vegada, permet incorporar la rúbrica dins del sistema. I si realment és la rúbrica incorporada, tu el que fas és marcar d'aquells indicadors quines coses ha complit i quines no i en quin grau les ha complit. I, per tant, no és una cosa que et requerís que escriure molt i en molta freqüència, sinó que el que has de fer tu és organitzar-te una eina o una estratègia que et permeti avançar també en l'avaluació. Una altra possibilitat és que utilitzem l'avaluació entre iguals, no? Que s'autoavaluen entre els companys de classe. Òbviament, vosaltres haureu de supervisar, però això, si ho proveu, a lo millor ja ho heu provat, però si ho proveu, vos donarà informació molt rica i és un tipus d'activitat que no tindreu que corregir-la vosaltres ja. Només haureu de donar un cop d'ull després a les notes que ells s'han posat uns als altres. I, per últim, que és on ens centrarem l'atenció d'avui, és l'avaluació com a part del procés d'ensenyança-aprenentatge. Llavors, la planificació didàctica d'un procés formatiu té molts reptes, però un dels fonamentals, i més en la no presència, és l'avaluació. I en això centrarem el webinar d'avui. Recordem algo que diem al webinar passat, que hi ha diferents moments d'avaluació, diferents finalitats d'avaluació i diferents líders d'aquest procés d'avaluació. Llavors, no és el mateix planificar una avaluació inicial que una contínua que una final, una diagnòstica que és saber quin és el punt de partida i una formativa que el que vull fer és anar acompanyant aquest procés de construcció de coneixement que una somativa, que és que us vaig fent activitats i després vaig promissant al final, no? I, per tant, no hi ha un fil conductor entre totes les activitats d'avaluació, sinó que el que faig és recollir aquelles evidències i després les poso totes juntes, les sumo i les divideixo, les multiplico o aplico factors correctors o factors multiplicadors o disminuïdors, no? Llavors, des de la perspectiva de qui avalua, pot ser que jo m'avalua a mi mateix, jo estudiant, pot ser que m'avalua algú que pot ser un company o el professor, o pot ser que siga una avaluació entre iguals, no? Que siga que entre els alumnes s'avaluen uns als altres, no? Si som capaços de planificar una avaluació que tingui en compte aquests tres focus des de la perspectiva de l'avaluador, fem una avaluació 360 i aquesta és normalment la que ens dona més informació, més evidències i la més rica, òbviament, també és la més complexa, no? Gràficament,
podríem representar el procés d'avaluació tal com ho teniu aquí, no? I llavors això fa que si tenim en compte tots aquests elements, quan planifiquem, ens costarà una mica més planificar-ho, però després el resultat que en traurem d'aquest procés d'avaluació serà molt més ric, no? Llavors hem de tindre en compte quin tipus de retorn els volem donar i quan i com els ho volem donar, en quin context se fa això, context en quin sentit, en el sentit de que en aquest cas és un context no presencial, pot ser un context presencial, un no presencial, pot ser híbrid, pot ser que una part la fem presencial o una no presencial. En aquest sentit diríem que aneu pensant en que el curs que ve no serà un curs ordinari des del punt de vista de la presència i a la millor ara que comencem en el procés este ja de planificar el curs següent, penseu en un procés semipresencial, en un procés en definitiva híbrid. Híbrid vol dir presència i no presència. Llavors, necessiteu pensar també que l'avaluació en si no és només una acció, una estratègia que ens permet ficar aquella nota del final, sinó que ha de ser un procés d'aprenentatge pròpiament dit per a l'estudiant. O sigui, en aquest procés d'avaluació, ell ha de prendre consciència de com li està anant el procés d'aprendre. Si això no ho aconseguim, vol dir que no hem planificat bé l'avaluació. També podeu dir, home, hi ha alumnes que passen de tot, sí, però si nosaltres com a professors això ho tenim molt ben planificat, busquem els moments justos i oportuns on fer una coavaluació, una heteroavaluació, una autoavaluació, segur que ells aprendran molt. Les rúbriques, la guia, tant per al professor com per a l'estudiant. Llavors, penseu salvant les distàncies en un sistema de certificació de la qualitat, no? En una norma ISO. És que tens una sèrie de protocols que tu has d'aplicar en un procés, no? Però quan tu vols passar una avaluació de qualitat, tu saps exactament què és el que et demanaran. Doncs imagineu-vos l'avaluació de l'estudiant, siga en presència o en no presència, d'aquesta perspectiva. Tots hem de saber què esperem uns dels altres. O sigui, el professor ha de planificar i ha de definir bé els indicadors i l'estudiant ha de conèixer aquests indicadors a priori per a saber exactament què esperem d'ells. I això en la no presència és fonamental, és el més important de tot. Podem tenir uns materials fantàstics i meravellosos, però si no tenim els indicadors de l'avaluació ben definits a priori, tindrem molts de problemes. Ens generarà molta feina afegida i el feedback este que ens faltava comentar, que el teniu aquí a l'esquerra, serà molt més complex. Per què? Perquè, com ningú té clar què és el que esperem d'ells, això ens generarà una quantitat de queixes, de consultes, d'intervencions als foros, de correus electrònics, que ens podem estalviar. Llavors, com a resum d'esta primera part, que és com a més introductòria, imagineu-vos aquest procés d'avaluació des de les tres perspectives de qui avalua, en aquesta visió global 360. Imagineu-vos el procés d'avaluar com una part del procés d'aprenentatge, no solament com un procés d'aconseguir una nota al final, i penseu que no és el mateix avaluar en un context presencial que en un context a distància. Si això ho tenim clar d'entrada, podrem fer molta més via a l'hora de planificar aquesta avaluació. Ara li passo la paraula a José Luis perquè continuï la part de les rúbriques. Gràcies. Bé, el que hem de pensar és que hauríem de baixar una mica el nivell d'angoixa dels estudiants sobre la forma com se'ls avaluarà i de retruc també aconseguirem baixar també l'estrès del professor per tot el procés de l'avaluació, que potser és el procés més complex al que ens centrem o amb el que ens situem quan planifiquem una sèrie d'accions amb els alumnes. Ja sabem que tots la principal preocupació que tenen els alumnes és què he de fer per aprovar, que és el primer que et pregunten quan presentes una assignatura, però diguem que el repte seria aconseguir que l'estudiant, un cop sap el que ha de fer per aprovar, se n'oblidi d'aquest procés de l'avaluació sabent que el que ha de fer és aprendre una sèrie de coses i que aquestes coses sobre les quals el professor li planteja una sèrie de productes o de reptes a complir durant l'assignatura és el que ha de fer, en definitiva, per poder superar l'assignatura. L'avaluació no sempre ha de suposar, o el feedback que se'ls fa no sempre ha de suposar una nota.
no sempre s'ha de traduir una nota. Podem establir moments de seguiment o d'avaluació o de feedback que no es tradueixin necessàriament en un tant per cent en la nota de l'assignatura. Diguem que això, sobretot quan treballem en certes metodologies, com per exemple per projectes, és necessari que els estudiants tinguin certs moments de seguiment sobre el producte que estan elaborant, sobre el treball que estan fent, i que no sempre aquest seguiment es tradueix en un pes a la nota, sinó més aviat en una retroalimentació per saber que el que està fent ho està fent de manera correcta, i si no, que és el que hauria de modificar per poder aprendre tal com li està proposant el professor que ho ha de fer. Les rúbriques, en aquest sentit, ens donen una informació sobretot qualitativa. A l'estudiant el situen molt bé en quins són els nivells de desenvolupament de les tasques que ha de fer, que pot assolir, i a la vegada ens permeten traduir aquests nivells en una nota quantitativa. En aquest sentit, com us deia Mercè, Moodle ja permet incorporar les rúbriques a les diferents activitats que se'ls proposa als alumnes i traduir aquesta qualificació quantitativa en un número o en una nota que l'estudiant rep en funció del nivell que hagi aconseguit desenvolupar. En aquest sentit, una rúbrica podríem dir que és una eina que ens ajuda a definir els criteris sobre com serà el treball que han de fer els estudiants, i el definim amb uns exemples molt concrets i molt clars, que fugeixen bastant de la subjectivitat que pugui haver a partir d'una sèrie d'interpretacions i que clarifiquen molt els productes que ha de presentar aquest estudiant al professor. També serveix per explicar el que s'espera que aprenguin, i d'alguna manera l'estudiant li dona unes pistes molt clares de quins han de ser els seus avanços per poder desenvolupar el treball que se li proposa fer. Aquests avanços han de ser en termes de competències. Les competències sabeu que es poden desenvolupar per nivells, i les rúbriques ens permeten fer-ho clarificant molt bé quins són cadascun d'aquests nivells. També, com us diu aquí, l'estudiant sap en qualsevol moment, ja des del començament, què és el que s'espera que faci, què és el que ha superat i com ho ha de fer. L'ús de les rúbriques té certs avantatges i alguns inconvenients. No us oblidem també de que requereixen un cert temps de dedicació. Ara veurem també com hauria de ser el procés per construir una bona rúbrica, que és un temps que hem de dedicar sobretot en la part prèvia, en la planificació, però que després ens ajuda, com us deia Mercè, també a no haver de resoldre dubtes, sobretot no tenir queixes poc fonamentades dels alumnes sobre quina ha estat la seva avaluació, i també ens requereix també certa capacitació o certa destresa que hem de ficar en marxa a l'hora de fer la planificació per poder definir molt concretament quins són els productes que ha de fer l'alumnat, el que ens ha de presentar, quines són les seves evidències, i sobretot en definir-la en nivells. Aquesta és potser la tasca més complexa. Fer també que aquests nivells estiguin molt clars, estiguin molt ben definits i no donin lloc a dubte. O sigui, que la diferència entre un nivell o un altre no sigui amb un matís massa fi, sinó que es diferenciïn clarament. Com a aspectes positius, ens permeten identificar molt clarament quins són els objectius que volem aconseguir, compartir-los amb els alumnes, definir quines són les seves metes, què és el que s'espera d'ell, fins on vol arribar, i també, com us deia, quins són els nivells de compliment. Des del més alt, que seria el que associaríem, per exemple, amb l'excel·lència, a un nivell mínim. El tema del feedback ens ajuda també a donar-ho, perquè ja tenim definit molt bé a partir dels nivells de desenvolupament de cadascuna de les competències, quines són les fortaleses d'aquests nivells i quines són les oportunitats que té per continuar millorant. També, com us deia, redueix molt la subjectivitat en l'avaluació i faciliten, sobretot, l'autoavaluació de l'alumne i la coavaluació. Jo diria que si feu activitats de coavaluació, que les trobem superinteressants i que crec que s'han d'incorporar a la planificació que fem de l'assignatura, veureu com, a partir de rúbriques, els alumnes són capaços
d'autoavaluar-se de manera molt justa, moltes vegades de manera fins i tot més rigorosa del que fem nosaltres, les tasques que han fet. Entre ells, són bastant crítics i s'ajusten molt bé als criteris de correcció d'aquest producte que els hem proposat elaborar. Bé, algunes de les característiques de les rúbriques d'avaluació des del punt de vista de l'estudiant i del professor i, sobretot, pensant en que el treball per competències ha de ser molt contextualitzat i adaptat a unes situacions concretes que, on l'estudiant el permetin situar-se i, d'alguna manera, fer activitats que siguin per ell més significatives, haurien de definir molt bé quins són els criteris d'avaluació compartits amb els alumnes en forma de tasques. Aquestes tasques les coneixen des del principi i coneixen també què s'espera d'ells en el sentit d'una tasca assolida amb un nivell excel·lent, que és potser el que moltes vegades els hi falta com a referència. També fan que compartim les expectatives a través de les activitats que ells han de fer, que esperem que els alumnes facin, i els ajuda molt a elaborar el seu propi full de ruta. El full de ruta que ha de seguir l'estudiant durant les activitats que els proposem fer, que al final seran avaluades a través d'una rúbrica, i sobretot els nivells de compliment que nosaltres esperem que facin sobre el seu aprenentatge. D'aquesta manera també facilitem molt un procés que des de la formació no presencial és bàsic i és una competència i una habilitat que se'ls requereix molt als estudiants que desenvolupin, que és la d'aprendre per ells mateixos. En els processos de formació no presencial, l'autoaprenentatge, diguem que és bàsic perquè ha de treballar amb materials que nosaltres els hi proposem, amb materials que nosaltres elaborem o que ells han de cercar i distingir els que són vàlids dels que no ho són, i els ajuda molt a monitoritzar ells mateixos, a fer-se responsables del seu propi procés. Quan compartim assignatures entre diversos professors, que és una estratègia habitual, el que ens ajuda molt també a elaborar rúbriques per avaluar les activitats és a tenir una coordinació més eficaç entre els diferents professors que compartim l'assignatura. Compartim els criteris d'avaluació prèviament i diguem que l'estudiant no rep feedbacks en direccions oposades. Sempre diguem que és un mecanisme de coordinació que és bastant útil a l'hora de planificar les activitats que farem amb ells. I el repte més gran és que suposa un canvi metodològic. Ens suposa un canvi o una reflexió contínua sobre com ensenyem i sobretot com esperem que els alumnes aprenguin i com esperem que els alumnes aprenguin sobretot per ells mateixos. Per elaborar rúbriques, diguem que haurien de seguir un procés bàsic, que serien com aquests cinc passos, que s'han de seguir de la manera més estricta possible per evitar que ens quedin fils que després ens produeixin certs dubtes o certes discrepàncies en les avaluacions. El primer que hem de pensar és quines evidències d'aprenentatge recollirem, quines evidències ens aportaran els alumnes a partir de les quals ells seran avaluats. Si, per exemple, seran avaluats a partir de presentacions que ens facilitin, a través de vídeos, a través d'un projecte, del disseny d'un prototip, el que sigui, després veurem algunes possibilitats. I després, a partir de tenir clar quines evidències aportaran els alumnes per poder ser avaluats, veurem quins són els atributs que hauria de tenir un acompliment òptim, o sigui, què esperem que els alumnes facin de manera excel·lent. A partir d'aquí, descriure'ls de la manera més precisa possible i atribuint a cadascun dels nivells unes qualitats que puguin deixar molt clara quina és la feina que han de fer. Les escales que utilitzaríem pels diferents nivells de compliment poden ser, normalment, de 3 o 5. Quan més nivells de compliment definim, més complexa serà la rúbrica i diguem que més possibilitats de que hi hagi matisos entre un nivell i un altre, massa fins, tindrem. I si ho fem en una escala de 3, per exemple, el que també hem de pensar és que potser no és tan
molt ben definits algunes de les característiques dels treballs que han de presentar per obtenir una qualificació o una altra. Diguem que haurien de definir uns indicadors de nivell superior, inferior i mitjà, començant sempre pel nivell superior. Quan definim els nivells, ho haurem de fer a través d'indicadors d'avaluació. Indicadors d'avaluació que siguin, sobretot, observables i que estiguin molt ben redactats per poder-los associar a característiques que siguin bastant objectives i no a judicis objectius. I, per últim, quan tinguem feta o dissenyada aquesta rúbrica d'avaluació, el que és molt interessant és intentar testejar-la, validar-la, fer una prova prèvia per evitar que, en el moment que, per exemple, quan tenim una assignatura amb 60 o 80 alumnes, tinguem una rúbrica que ens doni algun problema, sobretot acostumen a donar en el tema dels nivells de compliment, que de vegades no ens queden prou definits. Bé, ara continuarà Mercè explicant-vos algunes de les activitats i d'habilitats involucrades que hi ha en cadascuna d'elles. Perdó, José Luis. Sí. Abans, perdó, sóc el Javi. Abans de continuar, per el xat pregunta alguna persona en relació als nivells. Sí. Que si és millor que siguin pas para que no creen la tendència de posar el del mig. Se recomana que siguin senar, perquè hi hagi sempre un nivell que és com el nivell bàsic. No cal definir un nivell que no seria òptim o fonamental per poder superar aquella activitat, però és un nivell molt bàsic, que és allò que esperaríem com a mínim que féssim els alumnes. Un nivell intermig, que és el que la majoria dels alumnes esperem que aconsegueixin. I un nivell més alt, un nivell d'excel·lència, que és el que esperem d'aquell tant per cent més petit sempre dels estudiants que tenim, que al final són aquells estudiants associats a l'excel·lència. Els nivells parells no s'acostumen a utilitzar. D'acord, moltes gràcies. Respecte a això dels nivells, penseu que com més nivells fiqueu, més complex és avaluar. Perquè, com deia José Luis abans, si la distància entre un nivell i l'altre és molt fina, heu d'apurar molt el procés d'avaluació. Mentre que si és un interval una mica més gran, és més fàcil situar els estudiants en cada un dels intervals. No? I per tant, bueno, òbviament, si teniu un grup menut i teniu molt de temps per a dedicar a l'avaluació, podeu ficar-ne més, no?, de nivells de desenvolupament de la part d'esta competencial, però si no entres, ja feu, no? No és tan finat. Sí. No, només per una pregunta que planteja Marta al xat, que dèiem els nivells, no és millor sempre no caure en la tendència de posar-la entremig. Pensem que, per exemple, per avaluar una activitat la valorem a partir de 4, 3, 5 indicadors, i que cadascun d'aquests indicadors, si té 3 nivells, al final en un indicador poden estar en un nivell superior, en un nivell intermig, en l'altre estaran en un nivell inicial, i això es traduirà assignant una puntuació a cadascun dels indicadors en una nota que, si feu la prova, ja veureu que s'ajusta molt a una nota que seria les mitges que acostumem a fer quan avaluem activitats diferents. Diguem que la quantitat d'indicadors que fiquem en una rúbrica ens donaran, quanta més quantitat, més complexa serà la rúbrica, lògicament, però ens donaran una idea més precisa dels diferents criteris d'avaluació amb el que avaluem una activitat, i la tendència intermitja no sempre serà la tònica, perquè ja veureu que en alguns indicadors molts alumnes poden estar en un nivell inicial i, en canvi, en d'altres, dins de la mateixa activitat, poden estar en un nivell superior, i això compensarà. Vale. Continuo en la part esta de com avaluem el que aprèn a l'estudiant. I este és un exercici molt fàcil, que us posem aquí en aquesta col·lecció de verbs que van des de per a identificar les habilitats cognitives, o sigui, el procés d'aprenentatge més senzill i el més complex, no? Llavors, el més senzill és recordar, perquè el que fem és reproduir, no? No me pararé molt, però després m'he servit per a explicar el que ve a continuació. I el més complex és crear, perquè aquí hem de ficar en acció, quan creem una cosa, moltes habilitats que tenim, no? A l'altre, o sigui, al nivell inferior, de recordar, en què tinguem capacitat de retenir algun tipus de contingut i després
tornar-lo a expressar ja és suficient, que això seria un examen memorístic clàssic, típic, avaluació final, i ja està, no? Aquí i ara sóc capaç de reproduir allò que jo he estudiat, no? Llavors, comprendre una mica més sofisticat i més complex, aplicar més, analitzar més, avaluar més i crear és el més complex de tot, no? En aquest sentit, el que hem de fer és proposar diferent tipus d'activitat que ens donen diferents evidències de l'aprenentatge dels estudiants, vale? Llavors, aquí ens hem ficat una sèrie d'evidències d'aprenentatge que són susceptibles de ser utilitzades igual en la presència que en la no presència. I en aquest sentit, clar, si analitzéssim de quins recursos han, diguem, hem tirat més durant aquesta època de confinament, estic segura que els vídeos s'emportarien una part molt important del protagonisme, les presentacions també, els informes també, però probablement els mapes conceptuals no és una cosa que utilitzem sovint, i això és útil a qualsevol àmbit del coneixement, perquè és un exercici que obliga a l'estudiant a ordenar el seu pensament. I això pot ser un mapa molt complex, si el tema és molt ampli i molt complex, o pot ser un mapa que el que fa és ficar en acció conjunta dos o tres conceptes, i el fet de tindre'ls que representar gràficament i de representar les relacions entre uns i altres ens dona moltíssima informació, no? Per tant, fico este com a exemple, no em pararé en tots, perquè ja sabeu que són cada un d'ells, però este que és un recurs que s'utilitza poc, és molt útil, igual en la presència que en la no presència, però especialment en la no presència, perquè ens permet descobrir quin és el procés de construcció del coneixement de l'estudiant. El fet de fer un diari és un recurs molt fàcil, que no necessita grans recursos des del punt de vista instrumental, ni per part del professor ni per part de l'estudiant, però que també ens dona informació del dia a dia d'aquest procés d'aprenentatge, i òbviament després aquí, si continuéssim en la llista, tindríem recursos més sofisticats com les simulacions o com els prototips, que sí que ho tenim, a partir d'una realitat que hem imaginat, o la construcció de mons digitals, o, bueno, diguem que la tecnologia amplia clarament totes les evidències d'aprenentatge que tenim o que podem tindre. Hem intentat, per això, utilitzant els verbs aquells de fa dues diapositives, intentar donar-vos alguna pista de quina és l'activitat cognitiva aquesta més associada a lo qualitatiu i a lo quantitatiu, no? Llavors, quan la nostra aspiració quan avaluem és ficar una nota numèrica, quantitativa al final, penseu que estarem pensant quasi sempre en activitats de comprendre i de recordar. Recordeu, ara, valga la redundància, que estem al món no presencial, eh? Perquè segur que esteu pensant en algú. No, però jo quan us plantejo coses al laboratori, us plantejo simulacions o coses així, el procés és molt més sofisticat i al final li acabo posant un número. Però fixeu-vos que quan plantegem una simulació, quan plantegem una activitat de creació o de descobriment, o sigui, quan la metodologia que hem utilitzat i les activitats tenen que veure en l'acció, encara que a nosaltres ens dona la sensació que estem posant un número al final que resumís tot el que hem fet, en realitat tenim molta informació per a ficar aquest número. I la informació és qualitativa. Per tant, la transparència també serveix una mica per a aquesta diapositiva, per a poder pensar en què és realment el que estem mesurant. No tant com ho representarem al final, el que hem mesurat. No és tant si li ficarem un número d'1 a 10 o 2 a 100, sinó que és el que estem mesurant pel camí, no? Llavors, des del punt de vista de la mesura, el que fem és fer crear o fer avaluar o fer analitzar o fer aplicar o comprendre. Normalment el que fem és una avaluació qualitativa d'allò que ha passat, el procés d'aprenentatge. Llavors, doncs, hem marcat realment les tres més complexes, no? Que són aplicar, avaluar i crear. Ja ho heu vist a la llista aquella ascendent, crear estava dalt de tot i aplicar estava molt per amunt també, i avaluar, no? Per tant,
penseu que quan dissenyem l'avaluació, el que fem és analitzar qualitativament o quantitativament allò que l'estudiant farà, no? Llavors, aquestes evidències qualitatives o quantitatives que han planificat han de tindre una manifestació que serien tots aquells exemples de la diapositiva anterior, sí? Ells o uns altres. Llavors, l'exercici este de tindre els indicadors de la rúbrica definits per nivells, associats a un procés d'estos cognitiu més quali o més quanti, enmarcats per una competència, és realment el que necessitem. Suposo que quan acabarem el webinar direu, uah, quina feinada. Això, vamos, és molt bonic però poc real. Però penseu que les competències no canvien cada any. Poden canviar les activitats d'aprenentatge, però tenim uns plans d'estudi que tenen unes competències definides que són sempre les mateixes. Per tant, la rúbrica de la competència la fem una vegada i no la cal tornar a fer més. Canviarà els tempos, canviarà la modalitat formativa ara presencial o a distància, canviarà l'ordre en què fem desenvolupar a l'estudiant determinades coses o canviarà el tipus d'activitats que ens han plantejat perquè hem decidit canviar de mètode o de metodologia i perquè fem servir ABP i ara volem fer aprenentatge per descobriment o volem treballar per projectes, però en si la rúbrica no canvia. Si és una assignatura que doneu a 3-4 professors i teniu 4 competències, si us partiu la feina, una competència per professor, ja ho teniu fet, ho heu de fer una vegada i no cal que ho feu més, no? Per tant, dit tot junt, dona la sensació de molta feina, però en realitat és només una qüestió de fer-ho una vegada i després aplicar-ho, no? I per últim, i en això acabem, i li passo la paraula a José Luis altra vegada, quins són els recursos que ja tenim per a fer aquestes coses? Que no hem d'inventar res, ni hem de buscar uns altres recursos, perquè n'hi ha molts que els tenim i són propers, no? Llavors, José Luis. Bé, remitir-vos també al Servei de Recursos Educatius, que bueno, ja sabeu tots que estan molt ficats donant suport durant aquests dies a la formació no presencial, a la formació a distància que hem estat fent, però que tenen també aquí vale, un suport, que tenen algunes guies sobre com fer algunes de les qüestions relacionades amb l'avaluació i sobre com, per exemple, utilitzar les rúbriques en les diferents activitats que hi ha al Moodle. Algunes orientacions també sobre com fer algunes activitats que puguin validar l'identitat de l'alumnat i també proposar-vos que demaneu suport si voleu fer alguna activitat de coavaluació que a través de Moodle és una mica més complicada de fer, que seria activar una activitat taller que us permetrà fer, tot i que ha de tenir un seguiment més ajustat del profe perquè ha d'anar activant diferents fases d'aquest taller en diferents moments, us permetrà fer una avaluació entre iguals d'una manera bastant sistematitzada amb la que tots els alumnes s'involucren i comparteixen criteris d'avaluació i són capaços de ficar-se en el rol de l'avaluador, la qual cosa els permet, mitjançant aquests criteris que ja tenen predefinits, utilitzant també una rúbrica d'avaluació, en el paper de l'avaluador, amb la qual cosa són capaços, i això amb activitats que hem fet utilitzant els tallers, són capaços de conèixer i d'aplicar molt bé, molt rigorosament els criteris d'avaluació, perquè ells han hagut de desenvolupar les activitats que després hauran de corregir, encara que no siguin seves, són dels seus companys, i utilitzar aquests criteris d'avaluació a partir dels quals ells han hagut de fer una sèrie de tasques. Bueno, l'SRE us pot donar suport, i si no és així, Javi, m'ho dius ara, en l'elaboració d'activitats d'aquest tipus, i diguem que l'avantatge és que quan teniu molt ben definit els criteris d'avaluació és relativament senzill activar aquestes activitats d'avaluació a través de Moodle,
que us permetran d'alguna manera monitoritzar des de fora i fer més responsables els alumnes perquè siguin ells els que passin també aquest rol d'avaluador. Us hem deixat també aquí algunes referències per si voleu consultar més informació sobre tot relacionat amb el tema de l'elaboració de rúbriques, i com que suposo que des del Servei de Recursos Educatius us facilitaran el PDF, podreu fer la consulta. I fins aquí és on havíem previst arribar, i també moltes gràcies per l'assistència, i si voleu fer algun comentari o alguna pregunta, ens ho feu arribar a través del chat. Sí, moltes gràcies per l'atenció i per l'assistència també, i com diu José Luis, si voleu fer alguna pregunta pel chat o si voleu activar el micro, som un grup, diguem, gran, però relativament gestionable, inclús activant els micros. Bé, mentre algú s'anima, agrair-vos la xerrada d'aquesta tarda, que ha estat molt interessant i segur de molt de profit per aquests dies, per a tots nosaltres. En relació a el que comentaves, José Luis, sí, en aquell mateix enllaç que has posat, de les guies que hem generat aquests dies per a la docència i per a l'avaluació, concretament el de l'avaluació, hi ha uns vídeos explicatius de com portar a terme la rúbrica i la qualificació guiada, que és otro instrument de qualificació avançada que porta el Moodle. A breu vídeo, n'hi ha una sèrie de vídeos que ho expliquen, pensem, bastant clarament, però no obstant això, evidentment, si l'aneu posant en marxa i teniu dubtes, estem a la vostra disposició, com sempre, a través de support.campusvirtual@urb.cat. Entenc, José Luis i Mercè, que esteu veient el chat vosaltres ara. Sí, sí, pregunteu si podem vull dir que ensenyar algun exemple de rúbrica. Molt. Ensenyem quina, José Luis, de la competència digital. Sí, podríem ensenyar aquesta. Vaig a buscar. És que... Mira, mentre aneu buscant l'exemple de rúbrica, puc fer una pregunta? Sí, clar. Mira, sí. A veure, jo la rúbrica alguna vegada n'he fet servir alguna, bastant, suposo que molt de pàrvols, i fet en paper, i qui la feia servir era jo. Segons el que entenc és que aquestes rúbriques que vosaltres dieu i que podem consultar com es poden fer a través de l'espai del Moodle que ens han penjat els supercracks que ens estan ajudant a dur a terme aquesta docència virtual, entenc que aquestes rúbriques les pengem al Moodle i que són també els alumnes qui les poden omplir, perquè poden fer com assajos, no? És el que m'ha semblat entendre. No. És només per avaluació de per part del professor. Ells les veuen. Vale. I les tenen com a referència. Les omples tu quan les avalues. D'acord. O sigui, sí. Perquè no és com un autocontrol. Ara us ensenyarem una rúbrica feta. Imagineu-vos que teniu una sèrie d'indicadors, que sou aquelles coses sobre les que puntuaran, com un checklist, ¿vale? Checklist este, lo fiqueu a disposició, lo feu públic. I quan lo feu públic, els estudiants saben que espereu d'ells. Sí, sí, perfecte. Quan ho saben, i tu tens els indicadors, entres dins i el que fas és qualificar cada un dels indicadors de tal manera que ells veuen la nota desagregada, diguem, en funció dels indicadors segons els quals tu els has avaluat. Perfecte, ha quedat entès. Gràcies. Sí. Molt bé. Bueno, José Luis, crec que ja té una rúbrica aquí d'exemple. Sí, és una rúbrica molt senzilla. Després ja veurem una més complexa. Aquesta és una rúbrica per a una activitat que consisteix en avaluar un producte multimèdia que han elaborat els estudiants a partir d'un pla de formació que han anat desenvolupant en diferents fases. Llavors, el que se'ls demana, un cop tenen tot el pla de formació fet, és que el presentin a través d'un vídeo. Llavors, el que s'avalua en aquesta activitat en concret és com la qualitat de la videopresentació. O sigui, realment és un producte que és un vídeo i, per exemple, els ítems d'avaluació que se'ls proposa és una sobre el producte, una altra sobre la creativitat i l'originalitat, una altra sobre el multimèdia i el discurs que han utilitzat, i l'altra és com es fa la difusió online d'aquest vídeo. Llavors, hi ha tres nivells establerts, on el nivell d'excel·lència, per exemple, té 5 punts, sobre un total de 20, perquè hi ha 4 ítems,
un nivell intermig que té 3 punts en cadascun dels ítems i un nivell inicial que té un punt que queda bastant definit el que hauria de tenir com a mínim però que no és suficient per poder diguem, superar aquesta activitat. Aquesta és una rúbrica molt senzilla. Després, ara, si em doneu un minut, us buscaria una rúbrica bastant més complexa. Mentre la busques, dir-vos que aquesta activitat, que és de segon de grau, és una activitat que normalment la fan presencialment. ¿Vale? Ells han de dissenyar, és el grau d'educació infantil i primària, el doble grau, i han de dissenyar un centre escolar. I llavors ja fa anys que quan han de fer la presentació del centre que han dissenyat, que el dissenyen des del punt de vista arquitectònic, dels recursos que tenen dins, des del punt de vista econòmic, dels recursos humans que necessiten, tot, no? I fa un temps ja, algun any han fet tipus fira, imagineu-vos que són portes obertes de totes les escoles i que els que anem a mirar són pares interessats potencialment en portar els fills allí, no? I llavors fa un temps ja que els fem fer com una espècie de clip de vídeo per a poder explicar les bondats del seu projecte d'escola, no? Per a convèncer els futurs usuaris d'aquesta escola que han de vindre. Llavors, en funció d'això, bueno, aquesta és una rúbrica específica d'una activitat molt concreta. Llavors, enguany, com no ho podrem fer presencialment, ells presentaven el vídeo a la classe, ells ens enviaran el vídeo. I llavors, probablement, el que farem també serà que hi haurà coavaluació. Penjarem tots els vídeos de tots els grups i llavors entre ells també s'avaluaran. I moltes vegades els mateixos membres del grup també s'avaluen internament, no? Llavors, bueno, el tema de quants agents avaluadors hi ha és tot el sofisticat que vulgueu, no? Llavors, aquesta primera és una rúbrica d'una activitat molt específica i molt concreta i aquesta que us ensenyem ara és una rúbrica d'una competència sencera. Sí, aquesta rúbrica té 4 nivells perquè diguem que hem incorporat un nivell últim que seria un nivell que no és el que s'esperi que tinguin les persones que s'avaluïn amb aquesta competència, però sí que és un nivell que és possible en el que alguns dels indicadors i d'algunes de les persones que són avaluades puguin arribar en i que sigui parcialment si entenem la competència en el seu conjunt. Llavors, veieu que hi ha tota la sèrie d'indicadors i descriptors a l'esquerra, que estarien definits per descriptors i després a cada nivell hi ha la seva definició, el seu concepte associat, que seria el principiant, el mitjà i l'expert, però que aquests nivells estan associats amb uns perfils. O sigui, un perfil principiant que nosaltres associem, per exemple, amb un estudiant quan acaba de formar-se en el seu grau, un nivell mitjà que està definit com un perfil professional que correspondria a un docent novell que comença a treballar i que utilitza, en aquest cas, tecnologies per la seva activitat docent, un nivell expert que és el que correspondria, per exemple, a un líder dins d'un centre educatiu, una unitat acadèmica, una escola, per exemple, que seria un nivell expert, que és el nivell que s'espera que tingui un coordinador TIC, per exemple, i el nivell transformador aquell que us comentava abans, que l'hem incorporat perquè nosaltres creiem que era interessant contemplar un nivell que segurament no correspon a cap d'aquests perfils que s'acostumen a trobar dins un sistema educatiu, però sí que és un perfil que pot donar pista, sobretot a les persones que ja són expertes, com anar una mica més enllà sobre el què fer. Bueno, aquesta és una rúbrica complexa perquè té 4 dimensions, cada dimensió té entre 5 i 6 indicadors per ser avaluada i dins de cada dimensió hi ha els 4 nivells. Per tant, s'han de definir moltíssims indicadors, anant molt en compte, per exemple, el que us comentava abans, de que entre un nivell i un altre la distància no sigui massa fina i, bueno, no és una rúbrica a l'ús que estaríem acostumats a fer servir per la docència, però sí que és una rúbrica que pot servir com a exemple d'un material que ens pot servir per avaluar competències, però que seria un material bastant complex perquè és una competència en la seva globalitat. Elisabet, que preguntes en aquesta manera d'avaluar si no es puntua en un número com és la mitjana amb la resta de notes.
Tu pots decidir què puntues en un número. Jo ho he vist a la primera, que us hem ensenyat, sí que t'he associat cada nivell amb un número. Si la tornem a ficar en pantalla... Per a que us feu una mica d'idea d'aquesta de la competència digital que us hem ensenyat, aquesta és una rúbrica que han fet per a poder avaluar i certificar la competència digital del professorat, no només del de formació, sinó de tots, en exercici també, i per als nostres estudiants només fem servir el nivell inicial. O sigui que volem garantir que els estudiants dels graus d'educació, quan surtiguen en el títol de grau, surtiguen també en el certificat de la competència digital a nivell inicial. I llavors, a partir d'aquests indicadors que teniu aquí i de la definició de les dimensions dels àmbits, tu el que fas és crees les activitats d'aprenentatge i tu pots decidir que les qualifiques de la forma que siga. Perquè ara, o sigui, als nivells no universitaris, ja sabeu que en un moment vaig decidir que no ficaven números, nota numèrica, però això no ho hem decidit mai encara, no? Aquí, o sí, perquè tu pots decidir que fiques un notable i no fiques un 7 o fiques un 7,5, no? Depèn l'escala de baremació o de valoració que tu fas. Jo crec que pots transformar-ho en un número perfectament. Per exemple, la qüestió, una qüestió, José Luis, molt curta, és que quan tu fas el retorn a l'estudiant, no fas només el retorn numèric. Tu li has fet el retorn en funció dels indicadors de la rúbrica, també. Per tant, de la diapo aquella que us ficava del qual i el quanti, us fer les dues opcions. Però tu, els indicadors tu descrius com li ha anat a l'estudiant i ell té informació, diguem, extensa de com li ha anat el procés d'aprendre, encara que tu al final, des d'un punt de vista administratiu, li has ficat un 7, un 8 o un 4. No sé si això te serveix una mica com a exemple. Aquest exemple de rúbrica que esteu veient ara és un exemple de rúbrica que la vam muntar així, bueno, sobre un document de Word, però per traslladar-la directament a una rúbrica de Moodle. Llavors, el pes d'aquesta activitat era de 20 punts, o sigui, la qualificació màxima eren 20 punts, suposant que obtingués el nivell superior dels 4 ítems, que és sobre 5 cada un d'ells, al final doncs, té aquesta qualificació. O sigui, un tenia... sobre l'ítem producte té un 5 i sobre l'ítem creativitat un 3, sobre l'ítem de multimèdia i discurs té un 1 i sobre l'ítem de difusió té un altre 5, al final tens una qualificació numèrica que es trasllada a una nota. Correcte. Si me permites un inciso, José Luis, parlant exactament de l'instrument que té Moodle per a les rúbriques, fins i tot a cada filera le podies posar una baremació diferent, és a dir, podries considerar que el producte puntua sobre 5, la creativitat puntua sobre 3, etcètera, etcètera. Tu, com a docent, no vull estendre-me molt, però com a docent després, per valorar això, simplement, en lloc d'aparèixer-te la casilla, una vegada que has creat la rúbrica, en lloc d'aparèixer-te la casilla que li puguis posar la nota, t'apareix aquest quadrant d'aquí que tu has creat, que, a més, no té per què ser quadrat tampoc en Moodle. Un criteri pots tenir-lo amb, si un ítem d'avaluació pots tenir-lo amb 5 nivells i un altre amb 3 nivells. Això pot ser d'aquesta manera, és a dir, és bastant flexible en això, i simplement apareix això i clicant en aquestos, en les caselles que tu consideres de on se troba en cada ítem, automàticament el Moodle te va calculant la nota, és a dir, sí que acaba finalment en una nota. De totes maneres, el que a mi també el Moodle incorpora, crec que l'heu comentat abans, la possibilitat de que la rúbrica d'avaluació aparegui visible a l'estudiant prèviament a fer l'activitat, i veient la rúbrica que ara mateix tu tenies, José Luis, en pantalla, a mi, com a estudiant, penso que reforça molt la idea que ha comentat Mercè al començament d'aquest webinari, que és que orienta molt l'aprenentatge i el treball de l'estudiant per arribar on volem. És a dir, és un recurs important no per a l'avaluació per l'activitat que aporten, sinó pel propi aprenentatge de l'estudiant. Si jo, quan vaig fer un treball, veig aquest quadrant, igual m'havia passat desapercibut que la creativitat se me va valorar tant com el producte, és a dir, sé on de posar el focus en el meu esforç i treball i, per tant, estaré enfocant el meu aprenentatge en allò que el docent ha considerat que l'estudiant ha d'enfocar el seu aprenentatge. Bé, només afegir una cosa, que el que comentava Javi, que inclús a cada ítem li pots donar un pes diferent o una quantificació diferent, i pensar que... clar, nosaltres vam plantejar aquest tipus de rúbrica així perquè era una rúbrica perquè ells se coavaluessin. I llavors, clar, quan més complexa, és també més complexa per l'estudiant discriminar també determinades notes, no?
Llavors, en aquest sentit, també tenir-ho en compte. Si és una activitat on el professor ha d'avaluar a través d'una rúbrica o és una activitat on són els estudiants que han d'utilitzar la rúbrica per avaluar-se. Llavors, el nivell de complexitat també hem de tenir una mica clar, depenent de la proposta que fem. Penseu en sí, després, quan tingueu la presentació que han fet, el gràfic aquell on se fica en acció tot conjuntament el que s'ha de tindre en compte a l'hora d'avaluar i de fer les rúbriques, allò pot servir com a indicació, no? Nosaltres, en funció de quina tipologia d'avaluació, en quin moment la feu i realment quin és l'objectiu, heu d'orientar-vos més cap a una direcció o cap a una altra de diferent, no? Llavors, bueno, el gràfic aquell bàsicament vos pot servir entre pauta i orientació. No sé si hi ha alguna altra pregunta. O experiència. Per aquí Tarek diu si algú té experiència fent servir rúbriques i la vol compartir. Seran encantats de la compartir. Hola. Bona tarda. Soc José Antonio Moreno, que abans intervenia aquí al xat. Ja que demana el Tarek l'experiència, jo sí que puc dir que porto ja alguns anys fent servir rúbriques i desenvolupant-les a les assignatures, i penso que inicialment és una feina complicada, com bé dèieu, sobretot fins que trobes els descriptors adequats, identificar els ítems, però un cop la tens, penso que és un instrument molt vàlid, no? Tant pel professorat com per l'alumnat, que rep una informació qualitativa, interessant, a més, sempre si la pots complementar amb la casella d'observacions, que pot arribar a matisar alguns aspectes. La veritat és que penso que és útil i ells la valoren positivament. Això sí, jo crec que s'ha de tenir clar que un cop la defineixes i puntues, surt el que surt. Vull dir que de vegades pensaves que sortien unes notes determinades, surt una mica més alt, una mica més baix, però bueno, has de ser conseqüent i en tot cas modificar-la per un curs següent o per una altra assignatura perquè la pots exportar, però jo animaria a fer-la, tot i que sigui un instrument complicat de confegir, no complicat, sinó de pensar bé els ítems i sobretot els nivells que reflecteixin els descriptors, però sí que animaria a fer-ho perquè realment penso que val la pena. Una pregunta, José Antonio Moreno, puc preguntar? Sí, sí. La rúbrica que fa servir, fa diferents rúbriques per diferents cursos o fa servir més o menys la mateixa per la resta, o sigui, per les assignatures? Són específiques per una En algun cas les faig servir per la mateixa, dins la mateixa assignatura, per activitats que són consecutives al temps, de tal manera que ells es familiaritzin amb elles. I en altres assignatures les adapto en funció també de... Sovint faig servir la mateixa base, si són aspectes lingüístics, per exemple, però hi afegeixo elements propis de les tasques que en aquell moment estic demanant, no? Perquè sovint barrejo aspectes de contingut, faig classe a llengua i literatura catalanes i llengua i literatura hispàniques. Per tant, hi ha un pes específic de la part lingüística, però després hi ha tot el contingut, no? Llavors, hi ha una part que més o menys és aprofitable, que seria aspectes lingüístics, i la part del contingut doncs, sí que varia en aquest sentit. Vale, gràcies. I, si em permeteu, només una de les coses que deia José Antonio que crec que és important que tingueu en compte, que és que no es canvien les rúbriques. No es poden canviar sobre la marxa. Una vegada publicades, és el referent que tenen els estudiants, el que se suposa que el professor espera d'ells. Llavors, no és una cosa que tu puguis anar readaptant o reorganitzant. És possible, que ell també ho mencionava d'alguna forma, que tu descobrisques o que no has calculat els nivells, o que quan has acabat el procés d'avaluació o no t'ha ajudat a afinar prou allò que volies mesurar, o realment era molt fàcil o molt difícil, i potser per al curs següent ho hauràs de retocar. Però per al curs en curs, valga la redundància, una vegada publicat, és el marc que té l'estudiant. Llavors no li podem canviar el marc, no? A no ser que tinguem un procés com de negociació i de acord per a alguna cosa, no? Però tothom ha de ser conscient que aquell és el marc. Un per a avaluar i l'altre per a ser avaluat.
que pensava que era important. Si podem comentar la pregunta d'Elisabet, que diu la idea és fer una rúbrica vàlida per a tota l'assignatura o fer diverses rúbriques per a cada activitat. No sé, la qüestió és que depèn de com enfoquis l'assignatura, perquè si al final l'assignatura el que té és un projecte final, pots acabar fent una rúbrica per tota l'assignatura. Clar, si l'avaluació la distribueixes en diferents tasques o diferents entregables, llavors diguem que per cadascuna d'aquestes jo crec que hauries de fer una rúbrica, perquè d'aquesta manera tenen com el referent final clar, però el referent dels parcials també. Això depèn de com se planifiqui. Sí, jo, perdó, sóc el Javi. Coincideixo bastant amb el que dius tu, José Luis. Fins i tot diria, i ho relaciono amb el que comenta Albert, que econòmiques tenen rúbriques per a avaluació del TFG, per a avaluar el final de grado, i a la Facultat de Ciències Jurídiques també vam estar col·laborant amb ells per a posar-les al Moodle i tot, i de fet, pel mateix treball final de grado tenen rúbrica diferenciada per a el tutor i una rúbrica diferenciada per al tribunal dins del mateix treball final de grau, tant per a facilitar la feina i l'objectivitat en això, que això també és un punt molt important de la rúbrica, sobretot en aspectes com el TFG, que tenen moltes, al tenir una valoració, no? De gent diferent, però d'alguna manera suelen tenir queixes en aquest sentit, ha sortit en alguna ocasió. I és una feina també molt útil, com diuen sempre, per l'estudiant, perquè saber com enfocar tot el seu treball i també com ha d'enfocar tota la presentació del seu treball. Sí, això és una de les coses que hem comentat, que quan, sobretot quan comparteixes criteris d'avaluació amb altres professors, lògicament en un tribunal de final de grau o en un TFM, hi ha diferents òptiques, diferents mirades i llavors una rúbrica t'ajuda molt a unificar els criteris d'avaluació. Això sí que és cert. Bueno, si us quedeu una mica en l'exemple de les dues rúbriques que m'ha ensenyat, era això, precisament. La rúbrica de la competència era molt complexa i molt com a feixuga així a primera vista, però penseu que aquesta és una rúbrica que hauria estat compartida entre totes les assignatures de la titulació que treballen en aquesta competència. Llavors, el seu seria la situació optimíssima que tots els professors d'aquell ensenyament tinguin present una mateixa rúbrica quan treballen en aquella assignatura. Llavors, tu, professor o professora, el que fas és quina part d'esta rúbrica, d'esta competència, se treballa específicament a la teva assignatura. Pues, llavors, tu has de fer les altres, que són bastant menys complexes, que és el segon exemple de l'activitat que us han posat, per a la teva assignatura en concret. Però els indicadors genèrics són idèntics per a tots els que treballen en aquella competència, que probablement aquesta és la part que, quan vam fer l'adaptació de les titulacions a Bolònia, no vam acabar fent realment, no? Perquè sí que tenim clares quines són les competències, però no les rúbriques compartides sobre cada una de les competències. Això donaria molta coherència al procés d'avaluació de l'estudiant, no? Llavors, la rúbrica global de competència molt més complexa i sofisticada que la d'activitat, que és molt més concreta. Molt bé, doncs si no hi ha més preguntes, potser podríem tancar el webinari amb només 5 minuts d'allargament del termini establert i agrair-vos a tots la vostra presència i a Mestre José Luis tota l'exposició donada. Molt bé, gràcies.